ja anem a passar a la part més pràctica, i per fer la part més pràctica començarem a utilitzar els mòbils. Per tant, la primera cosa, us han repartit una infografia. Us han repartit això? Podré fer classe amb el mòbil aquí i vosaltres
aplicacions. Doncs ja podeu anar mirant la meva pantalla de mòbil. Ara, per tant, fixeu-vos què és el que he fet jo. Hi havia dues possibilitats. Fins ara, i de fet l'última vegada quan vaig fer la sessió aquí, el que vaig fer va ser portar un projector adicional i agafava el mòbil i amb un cable connectava el meu mòbil a l'altre projector. Però no tenia un projector amb l'ordinador i un altre projector amb el mòbil. Ara, últimament, ja he començat a fer això. Llavors, què és el que faig? Instal·lo el TeamViewer a l'ordinador i en aquest cas el porto portable, perquè clar, jo a l'ordinador aquest dos meus no puc instal·lar res. Llavors porto en un USB portable el TeamViewer portable. Igual que portava el programa de pissarra digital portable, doncs porto el TeamViewer portable. I aquí, una aplicació, aquesta d'aquí, que és el Quick Support. TeamViewer Quick Support, aquesta, la segona començava aquí. Vale? Aquí ens hem posat USB, la blava aquesta. Bueno, llavors, el que m'interessa és, hi ha una aplicació, si teniu lector de QR, sí. Qui tingui lector de QR, ja pot fer servir el que fa el lector. Qui no tingui, li recomano un que diu i-nirma. Descarregueu el i-ni per servir per períodes i per ara. I-nirma. Llavors, la primera cosa que farem serà llegir la meva targeta de visita. Vale, doncs, primera pregunta,
Sí, hem de fer aquesta tècnica de visita. En el símbol 1, que teniu aquí, en el símbol 1 hi ha una aplicació que diu unitat. Vale? Llavors, entrant a l'unitat, ara us ho passo. Jo tinc tres targetes de visita.
tres targetes de visita i les porta a la llotja. Ah, per tant, quan algú em demana la dada, si no tinc la targeta de visita normal, llavors llego a la llotja i tinc la personal, la de l'autònoma i la del departament d'ensenyament. Llavors les cicles 3 s'edificarà a la llotja. Llavors passo, i ensenyo la targeta i ensenyo el QR. La targeta de visita és tu nombre, tu telèfon, tu adreça i el que tu quieras. Exacte. Jo bueno, li diem V-Card, Visit Card, i aquí tu abans posaves el teu nom, el teu nom de telèfon, la teva adreça, i ara posa la pàgina web, la pàgina web de l'institució, el telèfon professional, si tens algun, bueno, tot el que tu vols posar. Perquè clar, tot el que tu vols, depèn de la informació que tu vulguis donar, això et té incorporat directament, clar, a les empreses, les empreses desapareixen, és gran. Quanta més informació te'n portis a la teva adreça de visita, millor que ets. I posa a més, si tu generes el QR d'una pàgina web, al darrere de la pàgina web tu pots modificar, o sigui, si tu dones una informació en paper, aquesta informació és intocable, ja no la pots modificar. Si tu generes un QR d'una pàgina web, tu dones el QR i llavors doncs, modifiques tot el que et doni la gana. Ara t'ensenyo una cosa. És la bona. Bueno, una cosa, això dels QR, penseu que és una cosa nova? Això dels QR, penseu que és una cosa nova o que és una cosa ja... El vellet en què té 5 anys? Bé, 10? De l'any 94, vale? Per tant, els QR, Els codis són de l'any 94 i són codis bidimensionals. Per tant, la quantitat d'informació que hi cap en un QR és molt més gran que en un codi de barra lineal. Vale? Llavors, doncs, es va néixer el de por l'any 94. Llavors, fixeu-vos que tot aquest tipus de codis són els que han anat evolucionant en pillets de tren, factures de telèfon, factures de la llum, del gas, del bany, que ho han anat mirant tot aquest tipus de codis. Ara, a tot arreu apareixen aquest. Per què? Perquè el nombre de caràcters que caben a ells és més gran. I per tant la quantitat d'informació que cap és més gran. Bueno, té un altre avantatge, i és que tot és igual que el codi estigui girat, que estigui tort, que sigui al revés. Perquè l'única cosa que fa és que busca el número 1, aquests tres punts, i a partir de la visualització dels tres punts aquests, orienta el sol, la càmera orienta i fa la lectura. Llavors ara, això, per què serveix? Per textos, per tant, si vols donar una informació textual, jo, per exemple, una pràctica que faig molt és un poema que el dono tu ensenyant. I llavors, aquest tros amb un QR. Per tant, la pràctica que consisteix era agafar el QR, llegir el text, apuntar-lo, anar a mirar, i llavors repartir el QR i finalment, quan ja estic el text fet, generar un QR en tot el poema. Això és una de les coses que faig de forma habitual. La VK, és la que acabem de fer ara, ¿vale? VK, això seria també una nota de calendari, tot i que no li veig del tot de l'utilitat, i els SMS, si trucava telefònica, que ara ja, simplement seria que en lloc de trucar, no és que posava un moment perquè truques. Per tant, no li veig l'utilitat. Però a les dues primeres sí que li veig molt d'utilitat. La URL, evidentment, i després, això, sí. Què podem ficar en un QR? Una pàgina web, un àudio, un vídeo o una imatge. No fa molt em va tocar anar a un acte de jubilació d'una persona d'un ajuntament. I llavors m'han dit, escolta, tothom que porti un dibuix o alguna sobre relacionat amb aquesta persona i farem un àlbum, i farem un àlbum i tal. I llavors, doncs, quan arribo jo al meu dibuix, arribo amb un QR. Llavors, aquesta successionat amb el meu dibuix. Tenia una mania de que tot el que passa per tecnologia ja és diferent. Igual que si tu estàs llegint el diari en paper, i dius, què fas? Llegint el diari. Ah, mira que tu, llegint el diari. Ara, tu estàs amb la taula llegint el diari, i dius, ala, ja estàs amb la taula. No, disculpa. Estic llegint el diari. Estic llegint el diari. Ah, pas,
que més molt més còmode llegir el diari quan estic dinant a la sala que no omplir el diari d'oli i de una mica per la taula a la... Però el fet de llegir el diari és igual que sigui en paper o que sigui en taula, doncs no. És no, encara està mal mirat de que tu el diari en lloc de llegir un paper dona com veig que aixeca llegir el diari en paper, en canvi la taula ja està, s'ha llogat. I tot el que passa per la tecnologia mòbil sembla que s'ha llogat. Doncs el TNB em va tocar això. Vaig amb la jubilació i llavors jo porto un QR. Ara està un QR. És que la ignorància és a veure. Vosaltres heu fet un dibuixet. Heu fet un dibuixet de la seva roda. Tu has vist el QR? Ah, no, perquè no té conyos. Llavors, i és el QR. Ah, és que no tinc el de tot el QR. Ara, què sap que hi havia el QR? Un vídeo meu, en el qual li desitjava que va ser un set fantàstic de jubilació i li cantava una cançó amb la guitarra mentre jo estava també gravat cantant-li la guitarra. Per tant, el meu regal no va ser un cover, el meu regal va ser un vídeo i una cançó dedicada que els que havien portat al paperet només que li podien donar el dibuixet. I en canvi aquest cover donava accés a tota aquesta capa d'informació virtual, doncs, molt diferent. Però encara costa, eh? Bueno, llavors... L'Unitac aquest és una app o què és? No, l'Unitac és una aplicació web. L'Unitac és una aplicació web. Sense el teu suport, com s'accedeix? Sí. Tu busques l'Unitac. Bona gent, si entres al meu 5x1... Sí, al 5x1 sí. Doncs et dona accés a l'Unitac. Busques l'Unitac i ja està. Vale? Ja us ensenyo aquí. Aplicació del Covid QR, la pitjor aplicació, la presentació del pressupost general de l'Estat, que en lloc de posar les quatre furgonetes plenes de caixes de paper, al final el motor d'un tipus modern doncs llavors el va agafar i ho va substituir per un DVD. I llavors el després per un pendrive i ara per un QR. Que és el bon motor, tio. Ara fixeu-vos. Més coses. Això, per exemple, la Casa de la Laura incorpora la seva publicitat també amb un QR. Per tant, aquí, al darrere d'aquest QR, que pot haver? No ho sabem, perquè ho poden canviar. A lo millor un dia entres aquí i hi ha una connexió des del Laura, i un altre dia entres que està la connexió nova. Per tant, fixeu que s'han estalviat que l'haver de donar la targeta per la connexió d'hivern, per l'estiu, i que tu tens aquí la targeta i no han de renovar, sinó que simplement el que canviem és el contingut que hi ha aquí al darrere. Això d'aquí és la normativa del programa d'identificació visual de la Generalitat de Catalunya ja incorpora la possibilitat de que a la part del darrere tu no pots posar el quadre on vulguis. Creu que el programa d'identificació visual fa que la teva targeta de visita institucional no pot muntar-te com vulguis, sinó que ha de tenir aquesta estructura. I pots comprar el QR a la part del darrere. I això marca la normativa. Això, per exemple, és un vi, que és en un restaurant, es posa el vi amb el QR. Per tant, a part de gaudir del vi, doncs aquí pots tenir informació, vídeos del celler on s'ha fet aquest vi. Aquest aquí és un audiollibre. Llavors aquest audiollibre permet de que, per exemple, una persona invident, en lloc d'haver de llegir el braille, no tingui el llibre, apliqui el codi QR i senti el llibre. Això vaig fer un projecte de Rubí, després us expliquem un altre projecte de Rubí, en el que vam fer va ser convertir la biblioteca d'aula en audiollibres. Per tant, el que es va fer és gravar tots els contes que hi havia a l'aula en àudio, aquest àudio es va fer a internet, es va QR codificar i llavors doncs, el nen, quan se'n portaven un conte cap a casa, des de casa el pare, a més a més de llegir el conte amb el nen, podia escoltar el conte gravat en àudio. Això d'aquí és un restaurant que el menú el té aquí. Per tant, evidentment, aquest restaurant té carta en paper a dins, sí. Però a fora té un QR. Cada dia què fa? Canvia el contingut de la pàgina web. Per tant, la gent de fora pot veure el menú directament al mòbil cada dia i li van canviant. I ell no canvia el repte. Per tant,
és simplement actualitzar la pàgina web cada dia. Això d'aquí, aquesta ventana, això és una campanya publicitària que va fer la cervesa Guinness. Llavors, va muntar amb els fans anglesos, a Londres, va fer una campanya en la qual va dir, a veure, qui vegi cervesa Heineken, pues, pues pagarà. Qui vegi cervesa Guinness, hi haurà una sèrie de Guinness que tindran premi a través d'una lectura de codis QR. Com funciona això? Si tu actua com una malgot, si la demanaves a la Heineken, tenies això, el codi QR no es pot llegir, per tant no pots fer ni premi. Si demanes una Guinness, automàticament el contrat del negre amb el blanc es converteix en QR i alguns d'aquests QR tenen premi, que era la transformació gratuïta. Va haver de ser una campanya de la Guinness per fer doncs, la seva publicitat del seu producte. Aquesta la puc llenar, eh? Aquesta la puc llenar. Això és una maquina d'un hotel de Japó. I aquesta d'aquí és... Voleu, veu? Oh, però un altre com això. Això és un supermercat. South Korea is a unique market. Tesco has been evolving itself, adjusting to the local market. It even changed the name itself from Tesco to Home Plus. And at last, it grew to rank number 2 in Korea. But Tesco had to overcome one obstacle, a fewer number of stores compared to the number 1 company, E-Mart. Mission, could we become number 1 without increasing the number of stores? We made an in-depth study into Koreans plus more. Koreans are the second most hardworking people in the world. For them, grocery shopping once a week is a dreaded task. So we decided to approach these busy and tired people. Idea. Let the store come to the people. We created virtual stores going to the branded people's everyday lives. Our first trial was subject. The displays were exactly the same as actual stores, from the display to the merchandise. Only one thing was different. They used smartphones to shop. Scan the QR code with your phone, and the product automatically lands in your online cart. Ja veieu la idea, eh? Ja veieu la idea. Això, al metro de Provença, hi ha una petita botiga que ja ho té, hi ha una petita botiga, i al metro de Sarrià, als catalans, durant una temporada vam muntar també un súper que també es pot fer la compra directament des de la metro. Per tant, són possibilitats d'aquesta... Sí, darrere... Bueno, això, interacció amb l'auditori, que és el que farem ara. Examen en correcció i comunicació de nota. Ara farem un examen. Ara posem l'examen en 5 preguntetes, de pedagogia, és igual, no li tenen, no mirarem un nom ni res, perquè això que equivoqueu, no hi ha cap mena de problema. I el que vaig és explicar-vos és com faig jo un examen amb els meus alumnes. O sigui, no estic inventant res, sinó dir, jo quan he de fer un examen amb els alumnes, si tenen ordinador, ho poden fer amb ordinador, i si no tenen ordinador, ho poden fer amb el mòbil. I evidentment, a part que marxin, tenen la nota del mòbil. Vale? Això vol dir, aquest projecte va guanyar el primer premi educador. Això s'ha de 2011, em van encarregar portar un seminari de coordinador d'informàtica de Rubí. Rubí era una zona on el tema de la coordinació informàtica, pel motiu que sí, havia caigut, llavors hi havia una miqueta de motivació. I m'han dit, Maria, a veure si pots aixecar el seminari. Vale, vale. Però faig un projecte que m'he de respectar molt treball. Sí, sí. Llavors, què vaig fer? El projecte consistia en que cadascun dels assistents a la seva escola havia de treballar el nom de 4 o 5 carrers del voltant. Per exemple, anem a suposar una escola que tingués el carrer Joan Maragall. Si no treballés el carrer Joan Maragall de forma anarquista, què faria? I dies per treballar el carrer Joan Maragall de forma analògica. Sí.
buscaríem la botiga per Joan Maragall, preguntaríem qui era Joan Maragall, no? Per tant, ens aniríem a l'enciclopèdia, sabríem que era un poeta, per tant, segurament buscaríem algun poema, ara buscaríem alguna foto. Doncs, què és el que vam fer? Bueno, llavors, al final aquest treball, a qui va parar? El profe? I a la mare o al pare, si s'ho miren, que ell. I ja està, no té cap projecció. Què és el que vam fer? Vam dir, vale, a veure, si utilitzem tecnologia, el que podem fer és gravar el poema, fer una entrevista de vídeo a una senyora que va néixer al carrer Joan Maragall, fer un vídeo passejant-me pel carrer Joan Maragall, buscar informació sobre Joan Maragall, la fotografia, imatges, tot. Tot això d'aquí ho vam empaquetar en un blog. Sobre aquest blog van generar el codi QR. I a mi em va tocar la feina d'anar a l'Ajuntament a vendre-li el projecte a la regidora d'Educació. Llavors, doncs, li vam vendre el projecte a la d'Educació i quan tu vas a vendre un projecte a la regidora d'Educació li dius mira, hem fet aquest projecte i ens interessaria que col·laborés l'Ajuntament. Què ha de fer l'Ajuntament? Sota de la plana del carrer posar un QR. Diu, bueno, això quan val? Dic, res. Llavors, doncs, una regidora que veus un projecte que no ha de pagar res, se li sap demanar que passa la regidora. Per tant, doncs, llavors, doncs, em va donar el suport i llavors, doncs, 19 carrers de Rubí, 19 carrers de Rubí, estan QR codificats. El contingut d'aquest QR és el treball que han fet les escoles del voltant amb aquesta informació. Per tant, la informació que es quedava a l'aula i com a màxim amb el papa o la mama se somiava amb ell, ara és accessible a qualsevol ciutadà que surt que passi per aquí. I bueno, llavors, doncs, el pas següent que va ser, l'any següent m'han dit, si això ho hem fet en català, per què no ho fem en castellà i en anglès? Per tant, sense modificar això, vam afegir una peça lleta en el blog per català, però per castellà. I una altra peça lleta en el blog per anglès. Amb la qual cosa, aquest mateix projecte ens va abastar i es va agafar a diversos projectes. Per tant, era un projecte molt fàcil de fer, que segur que no era novedós, perquè era treballar en nom dels carrers del voltant de l'escola. Segur que hi ha hagut 250.000 profes que en algun moment ho han fet a la seva vida. ¿Vale? Però faltava aquest punt de primer digitalitzar-lo, tallar-lo i després accessible directament des d'aquí. Va coincidir que al cap de 5 mesos d'això es va fer el 50è aniversari de la riada del 62. Que va desaparèixer pràcticament l'obrint el mapa. I llavors, doncs, un institut va agafar la idea i el que va fer va ser una cosa semblant, però amb la celebració de la riada de l'any 62. Llavors, doncs, aquí van aparèixer, tu estàs, vas a dormir per la riada i llavors tot ets en cuerres que tu estàs mirant la riada com era ara i amb el mòbil vols veure com era la riada de 50 anys. Vale? Llavors, aquest és la mateixa projecte. Aquest projecte va guanyar el primer premi d'un carrer, va ser finalista de l'European Skills i va guanyar el primer premi nacional European Skills. Vale. I d'aquí ja està. Vale. Per tant, ara el que faríem seria anem a passar la llista directament al QR i farem una recomanació. Penseu que ho parava o quireu? Quireu. Vale, doncs llavors, ara el que farem serà, bueno, a veure, per relaxar una miqueta, primer, passem la llista, va? Llavors, per passar la llista, tots tenim aquí, el registre de l'assistència. Per tant, si llegiu... Sí, bueno, només us demano el nom i el correu electrònic, no? Sí. Això, per exemple, aquí només que he posat el camp del nom i el camp del correu electrònic. Sí. El correu electrònic l'haurem de tenir connectat perquè l'haurem de fer informació. No? En aquesta entera no. Però sí, el que posava que si jo envio algú després, però en aquesta no serà immediat. O sigui, en aquesta pràctica no. Sí, digue-li, Vale, haureu d'anar a pagar aquest formulari.
Per tant, com utilitzo jo el QR amb els formularis? Doncs, si jo he de recollir una informació, la forma més fàcil i que m'estalviarà una quantitat de temps brutal és utilitzar un formulari. Llavors, per què utilitzo formularis? En l'àmbit educatiu, per fer el control d'assistència, per fer un examen, si he de muntar un sopar, doncs monto un sopar directament amb el formulari, de forma que és una forma de... O sigui, qualsevol cosa, la qual tu hagis de fer una recollida d'informació i vulguis estalviar-te tota la feina de buidar-la, un formulari. Llavors, en aquest moment, el sistema de formulari gratuït, gratuït i que té unes prestacions brutals, és el tema del formulari de Google. Per tant, jo què faig? Un formulari de Google i, clar, aquest formulari de Google té una adreça. Per tant, sobre aquesta adreça genera un QR. Només que una petita cosa. I és que l'adreça de Google és llarguíssima. Llavors, si genero un QR sobre una adreça de Google tan llarga, les possibilitats de que doni error de lectura després són més altes perquè la densitat de punts és massa gran. Llavors, què és el que faig? Escurço l'adreça. Llavors, doncs, aquí, en el mateix símbolo que us he posat, hi ha el Google Search Engine que permet escurçar l'adreça. Search Engine. Vale? Jo copio aquesta adreça. Utilitzo Google Search Engine. I aquí, fixeu-vos que li enganxo l'adreça, li dic que me l'escurci, i aquella adreça tan gran s'ha quedat aquí. I a més em comprova que el contingut que hi ha aquí és el que jo vull. Sobre aquesta adreça, ara sí que puc tenir un QR de forma fàcil. Com? Amb un unitari. Per tant, aquesta adreça la copio i ara tenia l'unitari. Dic que vull una pàgina web, enganxo i la viso. I per tant, ara ja tinc el QR de control d'assistència. Vale? Llavors, aquest QR de control d'assistència, o bé el poso en el paper, o bé el pots posar, depenent del tipus de formació que hagin de fer, el pots posar en diversos llocs de la sala, o bé el que pots fer és projectar. Jo fins ara ho projectava, però després tenia el problema de que la gent arribava tard. Doncs llavors no sempre em veia. No? I ara, per exemple, en totes les formacions de directors que fem al Vies Occidental, vaig parlar amb el meu jefe, amb el director de servei territorial, i li dic, com tu ets? Dic, el que no pot ser és que fem un acte en la qual en tinguin 270 persones en un equip directiu i es provoqui un col·lapse a l'entrada de que hi ha 270 persones que volen signar l'entrada. I em va dir, com ho solucionaré? Deixa. I llavors, doncs, quan fem alguna cosa d'aquesta, genero un formulari i bé, un cop ha generat un, el segon com va fer? Me lo copio i li canvio el nom. Me lo copio i li canvio el nom. Per tant, tinc un formulari d'assistència per cada sessió. En el cas que sigui una formació que tingui més d'una sessió, en el mateix formulari poso un desplegable, sessió 1, sessió 2, sessió 3, és el que passa a l'autònoma. I amb els alumnes, després del seminari, 1, 2, 3, 4, fins al 9, que són el nou seminari que incorpora la meva assignatura. I llavors el que faig és un desplegable, i per tant en tot moment sap qui ha vingut a cadascun dels seminaris. No penseu que el director s'ho van acollir, s'ho van agafar d'entrada al moment, recorda, deixa't històries a mi, deixa't que signi en paper, dic, compra. Molt bé, jo et soluciono el problema de que tu vulguis signar en paper, però tu t'estàs fixant, el que estàs produint a nivell organitzatiu, de que estàs fent que tothom passi per allà, i després algú haurà d'agafar aquest paper i anar a picar les dades al formulari. Per tant, per què? Perquè, és que ara només faltaria que haguéssim de posar el nostre mòbil a les formacions. Justament, una de les diapositives, en aquest moment, una tendència que hi ha a nivell de qualsevol organització és el model BIOT. Bring Your Own Device. O sigui, el portar-se cadascú al seu dispositiu. Llavors, en aquest moment, doncs, sí que l'ideal seria que si tu treballes a la Generalitat,
és que vinguem a la unitat i regalés un portàtil i que cada 4 anys te'l regalés, i que després et regalés un mòbil tan fantàstic, un Sony Xperia tipo, que sé també si te salta la tàgrima quan has de buscar un número de llenda. Però evidentment jo, el meu telèfon oficial és un Sony Xperia tipo. I al final jo fet la targeta l'he ficat aquí i a bordo un clitxo, un dispositiu meu que em permeti fer el que he de fer. Tot i així, mantinc telèfon personal i telèfon de feina. O sigui, això ho vam mantenir encara. Però evidentment al terminal de carrer. Hi ha tota aquesta tendència d'això. Vale. Per tant, fixeu-vos que la primera vegada vam dir que vaig al director, no, deixa'm el paper. Ara ja no es pregunta. Anem a una formació, poso el QR, una a l'entrada a la porta, algun distribuït per a la sala, i a més, abans que comença la sessió, el projecte. I la gent passa llista. Si algú té algun problema, jo li deixo el meu mòbil i que passi llista. Però anem a fer recollides de signatures de resistència d'aquesta forma, perquè el que fan és entorpir la marxa de la sessió. I llavors, són molt radicals, eh? Sí. No, és que està bastant lligat amb el poder de fer-se definitiva, no és una estructura. És un entès. A més, és un relleu de que el receptor necessita un lector. Per què no li dono l'enllaç directament? Tu li dones l'enllaç. Per tant, aquesta persona, si en aquell moment té l'ordinador, pot fer-li estar. Si no té l'ordinador, t'hauràs d'esperar que aquesta persona arribi al lloc on ha d'introduir les dades. O sigui, la ventaja que té el QR és que tu no has de teclejar res. Per tant, tu és un enllaç en el que no has de teclejar res. I llavors doncs, no hi ha cap mena de problema. A més a més, no hi ha error. No, bueno, ja segur que passa. Quan dictes una pàgina web, el desastre que produeix a la sala és brutal. Un que s'ha oblidat la R, un altre que porta la mayúscula, un altre minúscula. El QR és un enllaç d'accés. Però si tinc un enllaç directament... És el mateix. Seria el mateix, eh? El QR és la immediatesa que tu pots fer perquè, bueno, perquè la gent que hi ha a la sala, tu pots fer. Bueno, per tant, ara, tot això s'hauria d'aprofitar el mateix formulari que vam fer a la sessió que vam fer a l'octubre. Jo aquí, com sé qui va venir a l'octubre i qui va venir ara? Perquè jo sabeu que, com dius tu, va quedar marcada la presència. Per tant, a partir de la xarra Alonso, són els que heu estat avui aquí. Ja m'ha quedat l'adreça de correu electrònic. Si jo us he d'enviar a alguna comunicació, ja us tinc fitxats. Llavors us puc enviar a la comunicació. Vale? Si en lloc d'utilitzar aquest tipus de formulari, el que faig és un bon examen, vale? Doncs ara anem a mostrar l'examen. Llavors aquest examen, si entreu al símbol 1, veieu que hi ha aquí, examen d'escola per a tots. Si entreu aquí... Vale? Entreu aquest examen. Com fem la correcció? El profe, que s'ha de pensar, també fa l'examen. I és el primer. Vale? Per tant, aquest examen jo l'he preparat i l'he fet. Per tant, la primera resposta serà la meva. I per tant, el que faré serà que la comparació de la resta de respostes va ser funcionar la meva. Si són iguals que la meva, la pregunta està bé, i si són diferents que la meva, la pregunta està bé. Llavors... Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, vale. Doncs aquí ja estan totes les respostes que hi ha anat a l'examen. Vale? Molt bé. Doncs fixeu-vos que la primera... A veure, és que aquí he intentat aprofitar-ho, espero que no tenim problema. Per què he demanat aquí que em poseu el correu electrònic? Ja. Perquè si heu posat el correu electrònic, jo podré fer que la nota se us comuniqui en aquest mateix moment. Com fa la correcció? Doncs hi ha un complement de Google Drive que diu Flugaru. Flugaru. Vale? Llavors aquí tinc complements, tinc instal·lat Flugaru. No veieu? F-L-U B-A-R-O-O. Però
ara li dic que l'he ficat allà. Clar, perquè l'he ficat allà li he de dir quan va cada pregunta. I ara li he de dir, mira, la primera pregunta que és el nom, identifica l'alumne. El correu electrònic també identifica l'alumne. Característica d'aquesta valdrà dos punts, aquesta dos punts, aquesta dos punts, aquesta dos punts, i aquesta dos punts. Què dic? Continuo. I ara em diu, la resposta correcta on està? Molt bé. Aquesta és la correcta. I ja tenim la qualificació feta. Vale, aquí podria veure la qualificació. Vale, aquí tenim ja la qualificació de cadascú. I ara dic, anem a enviar la qualificació de l'alumne. Doncs des del complement de Fogar 1, li dic enviar qualificacions. I ara em preguntarà, ei, el correu electrònic on està? I li dic, en el camp que posava el correu electrònic. I li dic, incluir la lista de preguntes i puntuacions. I li diré també que posi la resposta correcta. I aquí li posa un mensaje, no? Diu-lo. Les veres. Solucions.
comunicació personalitzada i la comunicativa, la seva nostra casa. Mail, match. Vale, llavors tu dius, instal·les el complement de mail match, llavors et diu, on són les notes? I dius, aquí. Quina redacció de text vol fer? I redactes tu la carta i dius, bona nit. Llavors poses cognoms i noms. La teva nota individual és individual. La de grup és grup. La de grup va pla. I llavors aquest camp de grup individual, nom i cognom, tu agafa del Google Drive. I d'aquesta forma tu envies el correu electrònic i el que fa és agafar la ponència de correspondència i t'arriba personalitzat. Però no sé, ja no sé què et tindria molt. I ara que estem ficats en això, anem a fer una activitat una mica més lúdica. En lloc de ser tan acadèmica, anem a fer una tota més lúdica. I a més a més, canviarà la vostra vida en positiu en el proper sopar amb els vostres amics i familiars. Vale? El proper, ara anem a fer... A veure, per no complicar-nos la vida, farem una que ja estigui feta i que tothom pugui tenir un mínim de... teniu en el 5x1 Claro, pero importa el discurso.
me'n posa una mica nerviós i tot, eh? Excita, excita perquè el dia que estigui tensa a l'hora de... Que és que ho he fet format per una televisió, eh? Clar, però no es poden fer trates, que un dia s'ha fet cap. Llavors, ventatge, et pots seguir des d'un ordinador, des d'una tablet o des d'un mòbil. A l'hora de generar les preguntes, si tu estàs buscant alguna cosa que algú ja ha fet, aprofita-la. La pots aprofitar, modificar les preguntes que tu vulguis, però si hi ha algú que ha fet una bateria, per exemple, si tu vols treballar cal documental, i resulta que segur que abans que tu, algú ja ha fet una bateria cal documental, per tant, seria absurd tornar a fer un altre cop. I on busques les? No sé. Doncs que en l'altra icona, el simbalú, el simbalú teniu dues icones. Una que diu cajón de respuestas y una otra que diu generador de preguntas. ¿Vale? Cuando tú clicas aquí en generador de preguntas, vas a ver aquí, date de una nota. ¿Vale? Y vos para toda la nota, documento gratuito, aquí ya, al que ajuste, ya reserva, para su padre profe de la autónoma. Para su padre profe de la autónoma, existe un cajón de pedagogos. Vale, llavors, estic fent un rebut en el qual sortirà la foto d'un pedagog amb quatre noms i els profes assistents al grupar hauran d'identificar de quin pedagog es tracta. Vale? Llavors, un text, una imatge,
un vídeo el que vulgueu. I l'única cosa que s'ha de fer és el que tingueu en el mòbil, en l'ordinador o en sigui, envieu-ho per correu electrònic a l'adreça que tu generes en aquest moment. L'adreça és el teu usuari, la paraula que tu t'inventis pel moment i a continuació @blogger.com. La que jo he generat per aquesta sessió és jo t'assigno algun arxiu, un mòbils, d'alta, @blogger.com. I a més a més li he dit, publica el correu electrònic immediatament. Clar, si jo vull fer una sessió, per exemple... Però passa un punt entre arxius i mòbils? Sí, un. Un arxiu, un mòbil, @blogger.com. I li he dit que permeti la publicació, directament. Doncs ara podeu publicar el que vulgueu, una entrada. Tenint en compte que en el text del missatge, perdó, a l'assumpte del missatge, sortirà el títol de l'entrada. Per exemple, en aquest cas, el títol és presentació. Doncs aquí vosaltres podeu posar el títol de l'entrada. I en el contingut del missatge sortirà el contingut de l'entrada. Si és una imatge, posem una imatge. O si és un text, sortirà un text. Vale? Això permet que tu, en un moment donat, escolta, donar participació a l'alumnat. Escolta, treballeu per grups i aporteu, connecteu el resum de la vostra aportació. Doncs en lloc d'agafar que el grup fa l'aportació, porta el paperet i tu poses aquí tots els pòsits amb l'aportació del grup, doncs el que fa és que directament des del lloc la gent et publica l'entrada, a l'imatge, en vídeo, en text o en tot el que vulgui. Quan ja sé algú que hagi enviat, aviseu i refresquem el grup. Llavors, això que posa de mi època és el que ha posat en l'assumpte del missatge de correu electrònic. I la imatge, i si s'hagués volgut posar algun comentari més, doncs llavors hauria posat en el cos del missatge i llavors hauria sortit aquí publicat. Això em permet quantitat de possibilitat. Per exemple, aquest any, el dia de Sant Jordi. El dia de Sant Jordi el que vaig fer és que totes les alumnes es van comprometre a sortir a la parada de llibres i enviar una foto al bloc de la classe amb elles en una parada de llibres. Llavors, el que vam fer en aquell mateix moment, feien la foto del carrer, enviaven el missatge al bloc i l'endemà, quan van trobar la classe, estava la foto de tot. O, per exemple, quan les alumnes van de pràctiques, doncs una de les pràctiques, tot depèn de l'època, depèn del seminari que et toca, però fas una activitat amb l'altre. Doncs llavors, del dia de quan estan de pràctiques, envien una foto amb l'autorització corresponent de la direcció del centre, en el cas que surti algun nen, de l'escola que estan de pràctiques. Llavors, el que fan és que ho publiquen directament de forma col·laborativa. Vale? Torno a fer que sí, a veure si arriba alguna més. Aquí hi ha hagut una altra que ha enviat la foto aquesta. Vale? Ara no són missatges significatius, però en un moment donat, per donar contingut a una sentència i donar interactivitat a la gent, tot pot ser. I aplicacions de... Com anem? Estem a l'adequat. De les aplicacions que us he posat aquí, també hi ha alguna d'aquesta que també he comentat. El que he fet això era la realitat virtual. La realitat augmentada, com hem dit abans, el que fa és estar veient la realitat i li superposa una capa addicional. Per exemple, aquí hi ha una, que jo la faig servir molt, que és una aplicació que el que fa és poses el mòbil per llegir un text en un idioma i t'ho tradueix directament. És una que diu WordLens. La tenia un moment. La última de la fila de la columna de la dreta. WordLens. Ara aquesta del WordLens és una aplicació
quan tu trobes un text en l'idioma que tu vulguis, li passa a la càmera del mòbil i el que fa és que tu ho traduïs. Això seria una possibilitat de realitat mental. Ara, per exemple, si haguéssiu d'anar cap aquí, doncs el que podíem fer és, a veure, primer connecto el mòbil a... Ara torno a connectar el mòbil, torno a visualitzar el mòbil a través del computador. Per tant, executo l'aplicació de TeamViewer, enllevo TeamViewer web suport al mòbil, aquí m'apareixerà que se m'acaba de connectar el mòbil, i ara li dic que vull agafar el control remot del mòbil. Sí, sí, clar. Per tant, ara hauríem, si la connexió no feia, hauríem de veure el meu mòbil. Ara. Doncs ara, per exemple, vaig a utilitzar una aplicació que també tenia en el seu valor, una que diu Conayo, i aquí tinc tot el paquet aquest de la qualitat comentada, quan això només va més lent per allà que per aquí, tot això depèn de les connexions. Últimament estan sortint
doncs això, doncs, des que el Consell Escolar de Catalunya va donar orientacions sobre la utilització del mòbil a les aules, doncs està sortint, bé, bueno, l'últim dia també va sortir la consellera també donant orientacions de la regulació de l'ús del mòbil en l'àmbit educatiu. El que està claríssim és que el que és absurd és que si tu aquí tens un navegador d'internet, una càmera de fotos, una gravadora d'àudio, una càmera de vídeo, una calculadora, un diccionari, una enciclopèdia, i diguis, tot això no ho puc fer servir a l'aula. Per tant, el que sí que he de fer és regular de quina forma ho fem servir. Regular de quina forma ho fem servir. Evidentment, tu no pots tenir el mòbil a la classe per dedicar-te a utilitzar el WhatsApp i anar en contacte del profe. No podràs fer servir internet per telefonar, perdó, no podràs fer servir el mòbil per telefonar mentre que estàs a classe. Però tu podràs fer servir el mòbil si resulta que el profe t'acaba explicant una cosa i t'interessa que posar la pantalla a la pissarra. O podràs fer servir internet si en un moment aquest té algun temps i enviar-lo. Per tant, la regulació de l'ús dels dispositius mòbils, bueno, primer, és aplicar el sentit comú, seria la primera norma, no? Però, per exemple, de les experiències que tenim en algun centre, jo, per exemple, a la facultat dono un cap a l'altre. Cap a l'altre. A mi, si estan amb el mòbil, és igual. Fins i tot, el dia que faig el programa de ràdio, hi ha un dia que faig un programa de ràdio amb dos alumnes, molts ja no porten el guió, no porten el guió escrit en el paper. Molts porten el guió a la tablet, altres en el portàtil i altres en el mòbil. Perquè les pantalles de mòbil que porten molts dels adolescents d'ara no són pantalles que permeten llegir d'una forma bastant nítida, exactament. I allà hi ha un contrat de la gama. Per tant, respecte d'això. Per tant, intenteu aprofitar-lo. Segur que a partir d'una idea, doncs tots els que ens dediquem a la docència tenim una imaginació brutal i segurament que de les coses que us he pogut dir, alguna pot ser, la podeu utilitzar de forma directa i altres us pot servir per tenir la idea i a partir d'aquí desenvolupar, perquè segur que teniu